La companyia xinesa Olmet, un dels principals fabricants de pòsits a nivell mundial, ha tancat la compra del 100% de l'empresa Tex Planes Oliveres, Texpol, amb seu a Manresa, al polígon dels Dolors. Per la companyia asiàtica suposarà disposar d'una plataforma de vendes i fàbriques arreu d'Europa, mentre que els plans de Texpol, que mantindrà l'equip directiu, passen per augmentar els 28 milions d'euros de facturació fins als 50 milions en 3 anys. Amb més de 70 anys d'història, l'empresa és el principal fabricant de pòsits quirúrgics d'un sol ús i disposa d'una quota de mercat del 42%. Concretament, fabrica productes sanitaris per al sector hospitalari, clínic, assistencial i també per al consumidor final a través de les farmàcies. Segons la firma Wincorp Translink, dedicada a l'assessorament de compra-vendes d'empreses, l'operació permetrà a les dues companyies aprofitar sinergies i fortaleses en fabricació i distribució. El president de Texpol, Jesús Cristóbal, ha explicat que aquesta operació s'ha estat negociant durant més d'un any i mig i neix després d'una dècada de relació client-proveïdor entre totes dues empreses. El president de la companyia ha avançat que en els propers sis mesos la fàbrica de Manresa rebrà una inversió d'un milió d'euros, a més de les previstes per incorporar el catàleg de Texpol amb els productes d'Olmet.